3, 2, 1. Sisplau. Hem entrat al Museu dels Samurais, a una casa samurai de la família Nomura. Hi ha un fucking mapatge de veritat. Cría ranas y saldrán sapos. Eso me decía mi madre. Bon dia, penya. Avui anem tard. Són les 10:30. Avui anirem des de Takayama a Kanazawa. Per això ho farem per la tarda. Ara anem a fer la ruta dels compositors. No és la ruta dels compositors, la ruta de... literatura. Una ruta de literatura japonesa. Pues al final ni ruta ni res hem fet perquè ens ha començat a diluviar, a ploure un muntó i ens hem tornat al hostel i he estat editant vídeos per a vosaltres i res, ja ens anem a dinar i ens pirem a Kanazawa. Espero que no ens plogui. Ens queden 3 horetes per marxar amb el bus, així que vámonos. Anem a provar, com no, comida. Ui, ui, ui. Un pescau, és de xocolata. Crec que aquest no és com el típic, però bueno. No em vaig, em recorda molt a una pasta que tenim a Espanya. Acabem d'arribar a Kanazawa i no he gravat res perquè estava diluviant. I res, ens hem dutxat ara, hem anat a comprar menjar però volando, corrents, i ara estem aquí al hostel. Mireu, aquest és el nostre cubícul d'habitació. És aquí. Bueno, jo ara estic sobre el llit perquè no hi ha res més, saps? Hi ha el llit i hi ha... El llit, és això. Fins aquí el dia. Descanseu, bona nit. Bon dia, penya. Quin moviment més raro he fet, no? Avui sí que estem a Kanazawa. Kanazawa era per nosaltres una ciutat de pas, però es veu que és molt xula, així que anirem a veure què tal. Teòricament anirem a veure el barri dels samurais, que és on ens dirigim ara, poder anem al castell, encara no ho sabem, i al barri de les Geixes. Otakus bar. Quin jugarem, quin jugarem... És que aquests no em caben a la motxilla. Què és això? Aquí hi ha un Torchic, Però bueno, és que és molt difícil. Creiem que aquest és el més fàcil, llavors. Un try tinc sol. Una oportunitat. Tres, dos, un. Sisplau. Sisplau, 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 sisplau. No! Oh, mierda. Quasi, quasi. Mireu, això era el mur de la casa dels samurais. Per fora estaven amb aquest mur, que és un mur fet de grava i de palla, suposo, o d'algun, no sé de què. I aquí a baix, les pedres aquestes són de roques del riu. Tot el barri està ple de casetes de samurais, així. Superguapo. L'únic que no sé si podrem veure alguna per dintre. Hem entrat al Museu dels Samurais, a una casa samurai de la família Nomura. És una màscara i la màscara té bigoti. Ullo. Uau, vaya jardinaco que tenien. Ullo. Pescado de la hòstia. Però aquest és supergran. Aquest fa molt fàstic. Sí, fa molt fàstic.
Vale, hem sortit de la zona del samurai per venir al castell. I hem passat per l'oficina del turisme, el nostre lloc preferit aquest viatge. I estem anant a veure el castell. Hi ha un munt de coles. No sé si podem passar. Passem per allà. Hi ha un cole aquí fent-se fotos. L'entrada del castell de Kanazawa. Està totxa, El meu joc dels temples és buscar un en català, d'aquests. A veure si el trobem. Un en català, un en català, un en català, un en català... Clar, i no els puc tocar, Els he de trobar sense tocar-lo. Ah, mira, primera. Va molt més endavant i m'està buscant i no em troba, perquè es perd perquè va corrents. Mira-la, veus? Veus com es perd? Uala, és que els jardins són impressionants, A veure que no me mate. Creiem que això és el càstel. Oh, mira quin plano més xulo. Amb aquest cel. Barri de les Gueixes. Sabeu que a Japó està prohibit gravar les gueixes? Diria. O potser no està prohibit, però és una falta de respecte bastant gran. Aquí estem passejant pel barri de les Gueixes. Amor, què és una gueixa? Una vegada pego. Per això, pel barri de les Bajas de Ferro. M'estic fent pipí. Hi ha un fucking mapatge de veritat. Has vist? No, a veure. Això s'espanta. Un mapatge! Superany i a dormir. Bollito del Family Mart, Family Mart, de curri. De curri i porca, suposo que té dintre. Està bo, però sap molt a curri. Si no t'agrada el curri, no te'l demanis. S'ha comprat un plan, l'Èlia. De l'1 al 10? Molt bo, un 10 perquè... Un 10? Sí. La textura és molt bona, la del flam. És que aquí els flans es porten un muntó. I per dalt hi ha com aquesta mena de caramelitzat, no cremat, com a la... Com a la crema catalana. Això està bo. Sí. A veure, va. Jo no soc molt fan dels flans, s'ha de dir. Ui, bona textura, sí. Gelatinosa. Un 10 potser tampoc, però un 9. Això està bo, Me'l menjo jo, No, porta el meu flam. Jo m'he agafat això. Buah. A veure que se'n pugui. Gustoso. És el que t'esperes d'una pasta amb xocolata i coses dintre. Superindustrial. Té gust industrial. Un 7. El millor que he provat era el pastís aquell de crep que vaig provar. Allò estava... 3, 2, 1... Sisplau.